Bona tarda, Pep Bona tarda. Rius. Benvingut a Casa Rius, un espai de transformació creativa recuperat per la Fundació ACICAC. Aquesta casa és molt especial, en primer lloc perquè durant anys va acollir el taller del que havia estat el teu besavi i també perquè va ser la primera casa recuperada per la Fundació ACICAC, la missió de la qual és precisament aquesta, conservar i preservar el patrimoni cultural, material i immaterial de Catalunya. Això és, doncs, recuperar aquests espais amb arxiu històric que han estat abandonats o estan en desús o en risc d'estar-ho, com era aquest, per donar-los una segona vida lligada a usos culturals i, d'altra banda, també posar en valor persones que representen i que considerem que formen part del patrimoni cultural immaterial del territori català i de la seva memòria històrica i col·lectiva, com va ser Josep Rius Mestres. I dit això, benvingut. Gràcies. I primer de tot m'agradaria saber com estàs, com et sents després de tornar a aquest espai que durant anys va ser el taller del teu besavi. De fet, és la segona vegada que vinc aquí. La primera feia uns quants mesos, perquè recuperar una miqueta la figura del meu besavi, de la meva família, en general fa anys que m'hi vaig posar, m'hi vaig dedicar. Tenia una memòria molt fragmentada, comentaris que havia fet mon pare a casa, que recordava jo quan era petit, però ja de fa un cert temps vaig tenir una curiositat d'aprofundir una mica en la història de la meva família, sobretot perquè veia i havia sentit a casa que hi havia un llegat molt potent darrere. I, de fet, a través d'aquesta búsqueda que comences a fer de manera molt naïf, molt ingènua per internet, etc., doncs vaig descobrir i vaig trobar que la casa que havia sigut el taller i vivenda de la meva família doncs encara estava operativa i que havia estat reconvertida en un centre de difusió i de promoció artística i cultural aquí a Barcelona. De seguida vaig contactar amb la gent que gestiona Casa Rius, vaig venir, d'això ja fa uns quants mesos, i, home, la veritat és que la primera vegada em va impactar moltíssim la potència de l'espai, la solidesa, l'amplitud, sobretot aquest sabor històric que han sabut conservar també i, evidentment, aquesta segona vegada que tinc l'ocasió de tornar a venir, la sensació és pràcticament la mateixa. Molta alegria i, sincerament, molt content d'estar aquí novament. Consideres que l'espai conserva els valors o el que havia estat el taller del teu besavi? Jo crec que sí, almenys la idea dels gestors actuals de la Casa Rius crec que, a més molt encertadament, va en aquesta línia. L'altra vegada que vaig venir hi havia força activitat, crec que hi havia un parell de sales, hi havia una exposició a l'entrada i, sincerament, jo crec que el gust i el respecte que han tingut no només en el manteniment de l'espai, sinó també en tot allò que s'ha reformat o que s'ha afegit, que ha mantingut també aquest esperit antic de la Casa Rius, doncs jo crec que connecta molt amb el que Casa Rius, quan era el taller artístic de la meva família, on feien imatgeria religiosa, jo crec que connecta molt bé amb aquest esperit. I sí, per tant, no només l'espai, més els afegits que s'han fet o el mobiliari que s'ha incorporat, sinó també, per exemple, a l'entrada, amb aquells panells que hi ha a l'entrada que hi ha pel carrer Enric Granados, aquells plafons explicatius una mica del que és Casa Rius, de l'origen de Casa Rius, de qui va ser el fundador, etc. Jo crec que l'esperit està tractat amb molta cura. Els hi vaig agrair la reivindicació i el record del meu besavi i dels tallers Rius d'imatgeria religiosa, i crec que sí, que sincerament la feina que es fa actualment i l'esperit que traspua connecta molt amb el que va ser Casa Rius en els seus orígens. Sí, nosaltres, principalment en aquesta sala, que s'anomena Josep Rius, sempre diem que sembla que hi hagi passat un àngel fent al·lusió a l'antic taller de Josep Rius, perquè també el que aquí s'hi celebra és en part màgic. I què en sabem de Josep Rius? Doncs mira, que va néixer el 1866 a Barcelona, una família molt modesta, sense antecedents artístics, però ja de seguida, de molt jovenet, ell ja va demostrar
un talent innat pel que era l'escultura, el figurisme i tal. De tal manera que de molt jovenet, per exemple, ell anava a la Fira de Santa Llúcia, a la catedral, i venia i exposava les figuretes de pessebre que ell mateix fabricava, que ell mateix feia. Per tant, va ser una persona, diguem-ne, d'un talent artístic molt precoç, que va entrar a treballar també molt jovenet al taller d'un altre artista religiós, que era en Claudi Garric. Aquí va acabar, diguem-ne, la seva formació, sempre de manera molt autodidacta, molt personal, evidentment, amb el mestratge del Claudi Garric, però sense una formació acadèmica, pròpiament dita. Es va casar amb la filla del seu mestre, del seu mentor, i aleshores, arran d'això i del seu creixement com a artista, doncs el 1886 va ser quan van fundar, no en aquest lloc, però sí que van fundar l'empresa, diguem-ne, que es va dir Casa Rius Art Religiós, una empresa dedicada a imatgeria, pessebrisme, en fi, tot el que tenia a veure amb la decoració, ornamentació i elements religiosos. Per tant, bàsicament, és a dir, ell va ser el Josep Rius Mestres, una persona, com et deia al principi, d'un talent molt precoç i que amb aquesta formació autodidacta en la seva especialitat, que va ser la imatgeria religiosa, va acabar esdevenint un personatge notable i molt destacat escultòricament. Probablement va ser el fundador d'una de les grans empreses o grans tallers d'imatgeria religiosa que va haver-hi a Catalunya a finals del segle XIX i fins ben entrat al segle XX. I conserveu alguna escultura que hagués fet en el seu taller? A Barcelona n'hi ha moltes esglésies i confraries que conserven i tenen passos o imatges de Crist, en fi, d'altres sants, de la Verge, etc., que són obra del meu besavi, o bé del meu besavi, o bé del seu fill, Claudi Rius, que va continuar a l'empresa, o d'alguns altres escultors que van treballar també a Casa Rius. Però sí, a Barcelona i a Catalunya en general van treballar moltíssim, hi ha molta obra feta, a Espanya també, i fins i tot, això no el meu besavi, però sí el seu fill, el Claudio Rius Garric, sí que fins i tot té alguna obra que va exportar a Santiago de Chile, per exemple, a Sud-amèrica. Crec que a Santiago de Chile, a la catedral, hi ha 7 altars que va fer Claudio Rius, com ell, pròpiament, com Claudio Rius, però dintre del que era la marca o el que era l'empresa de Casa Rius Arte Religioso, tot i que potser quan va exportar ja no es deia Casa Rius Arte Religioso perquè també al llarg dels anys el nom va anar canviant bastant, però diguem-ne que era de la família. Per tant, nosaltres no conservem res, però sí que hi ha molta obra escampada per Catalunya, per Espanya i fins i tot per Sud-amèrica. I coneixes alguna anècdota que compartiu entre la família, que us recordi a ell? La veritat és que poqueta cosa, perquè tot i que ell va morir gran, vull dir, va néixer el 1866 i crec que va morir aproximadament el 1958-60, vull dir, una persona amb 90 anys. Però sí que és veritat que per raons també d'un cert trencament que va haver-hi amb la Guerra Civil, no va ser una figura, la del meu besavi, diguem-ne, que estigués molt present en les converses del meu pare a casa. Ell parlava més del seu pare, que va tenir també una història molt tèrbola arran precisament de la Guerra Civil, perquè va ser denunciat per amagar capellans precisament en aquest espai, probablement. Vull dir, era una família, com ja et pots imaginar, es dedicaven a aquest negoci de la imatgeria religiosa. Era una família creient, catòlica, de conviccions religioses. El meu avi va aprofitar aquest espai durant la Guerra Civil, amb un ambient, diguem-ne, anticlerical que hi havia a Catalunya, per ajudar a gent de l'església, capellans, etc., a mirar d'amagar-se moltes vegades per salvar la vida directament.
Això li va costar una denúncia i arran d'aquesta denúncia va patir presó, es va haver d'exiliar, va tornar, va morir al poc de tornar de l'exili i, per tant, aquí va haver-hi ja un cert trencament familiar perquè el meu pare amb la seva mare, diguem-ne, doncs van fer una vida, no et diré que a part, però es va trencar una miqueta amb el tronc patern, que era el del meu besavi. Per tant, no recordo a casa que hi haguessin massa comentaris per part del meu pare de la figura del seu avi, en aquest cas, que era el Josep Rius Mestres, i per tant no et puc facilitar tampoc cap detall així com anecdòtic especial o particular o amb molt de detall, perquè no va ser una figura, diguem-ne, el meu besavi, el meu avi sí, però el meu besavi no et puc explicar massa cosa, més enllà, a nivell anecdòtic, si es pot considerar així, allò que et deia del meu avi, que va aprofitar aquest espai com a refugi perquè gent de l'Església, que en una època revolucionària i d'un ambient molt anticlerical com el que hi havia a Barcelona, durant la Guerra Civil poguessin amagar-se i en alguns casos fins i tot salvar la vida. He comentat abans que Casa Rius realment va ser una empresa, una indústria, un taller molt potent a nivell de Catalunya en quant a qualitat de la feina que feien. En una època més que, bàsicament, la indústria religiosa estava sobretot a Olot. Sí. Perquè Olot, que és la ciutat dels Sants, que li diuen i tal, era on es concentraven els grans tallers d'imatgeria religiosa. I el Manuel Zamora aquest que et dic, que és un responsable de confraries de l'arquebisbat, em va dir que fora d'Olot l'únic taller que realment tenia prou categoria per competir amb ells era Casa Rius. Aleshores penso que és una història molt xula, m'agradaria reivindicar-la, però costa trobar informació, saps? Costa trobar informació. Per què creus que costa trobar informació? No s'ha conservat? Probablement això... Es va cremar o es va fer... No, jo crec que simplement, potser pel fet del sector que tocaven i estar allunyat del gran pol creatiu i artístic d'aquest món que era Olot, potser ha fet que la feina que feien aquí a Barcelona, a Casa Rius, quedés com una mica en un segon pla. Sí que hi ha molta informació. De fet, entrant a internet, a Google, poses Josep Rius Mestres i et surt, o poses Casa Rius i et surten moltes entrades. Vull dir, el que et deia abans, vull dir, confraria de tal, d'Andalusia, de Pamplona, d'Extremadura, de Castella, del País Basc, País Valencià, hi ha molta, i veus molta feina feta. Per tant, trobes informació, però trobes informació allò, de la feina que van fer. Dels perfils biogràfics costa una mica més, però a veure, es pot trobar informació. És a dir, el Claudio Rius, que et dic, que era fill del meu besavi i que va ser, de fet, l'empresa, el taller Casa Rius, la van continuar sobretot dos dels seus fills, que eren el meu avi, el Josep Rius Garric, i el seu germà, que era el Claudio Rius Garric. El Claudio Rius Garric era també bastant talentós i el meu avi no es dedicava tant a l'escultura i portava més el tema de comptabilitat, economia del taller. Però bueno, estoy en ello, diguem-ne, estic buscant una miqueta de més informació, a veure si puc trobar més coses i sobretot posar en valor la feina que feien. I abans que fos Casa Rius, que es transformés en aquest espai de transformació creativa, com es va conservar fins aleshores l'antic taller? Jo sospito, a veure, la casa com a tal, com a taller escultòric, va estar en funcionament aproximadament des del 1912. El 1912 és quan encarrega la construcció el meu besavi a un arquitecte modernista que es deia Salvador Puiggròs, no dels més notables, però sí que amb molta obra feta, sobretot aquí a Barcelona. Jo el que s'hi he vist és un anunci, la primera referència que trobo, més enllà dels plànols, que sí que són de l'any 1912, la primera referència que trobo que aquí realment
això està en funcionament, és un anunci al diari El Diluvio del 26 de febrer de 1913, on, són dues línies, però es demana, se buscan jóvenes, està en castellà, se buscan jóvenes de 14 a 16 años que sepan algo de pintar y se pagará enseguida. I l'adreça d'això és calle Rosellón 195 Interior, que és l'entrada a Casa Rius pel carrer Rosselló. Per tant, el 1913 aquí ja hi havia un taller i ja hi havia el taller de Casa Rius en funcionament. Probablement aquest espai, que és la sala taller, aquí devia estar farcit de figures, de màquines i d'estris per fer les imatges religioses i tot el que ells feien. Aleshores, el taller està en funcionament aproximadament, crec que fins als anys 60 del segle passat, 1960. El meu besavi viu fins al 1958, per bé que a partir de 1920 va morir la seva dona i va començar a quedar una miqueta en un segon pla i l'obra pràcticament, el lideratge de l'empresa l'assumeixen d'una banda Claudio Rius, un dels seus fills, que és el continuador artístic, diguem-ne, de la feina que es feia, i el meu avi, Josep Rius, que hi portava més els temes de comptabilitat, de l'empresa i tal. Però, diguem-ne, la Casa Rius com a tal continua funcionant, per tant, hi ha aquesta continuïtat. Jo diria que a la Guerra Civil, més enllà de que, evidentment, potser hi ha algun descens de treball, la feina es continuava fent, la poca o molta feina que hi hagués. Després de la Guerra Civil el taller continua funcionant, he trobat informació en la que fins i tot jo m'imagino aquí no només el meu avi o el seu germà treballant, sinó realment una autèntica petita empresa d'imatgeria religiosa, perquè en un dels llibres que he pogut trobar on es fa referència a Casa Rius es parla de que després de la Guerra Civil, diguem-ne, hi havia molta gent treballant aquí, molts escultors, artistes, fins i tot cadascun d'ells especialitzats en parts del cos. Igual si es tractava de fer una figura de Crist, per exemple, de Jesús amb la creu, el que fos, o de la Verge, en fi, de qualsevol altre personatge, diguem-ne, de la iconografia religiosa catòlica, doncs hi havia alguns artistes que es dedicaven a fer les cares, uns altres les mans, uns altres el tronc. Vull dir, jo m'imagino certament una empresa molt potent i amb molt de personal. I això probablement s'allarga fins als anys 60, en què el Claudi Rius, un dels fills del meu besavi, que era sobretot el continuador artístic de la feina que es feia aquí, ho deixa per jubilació i després va morir i cap dels seus dos fills, que va tenir dos fills, cap dels seus dos fills va voler continuar ja l'empresa. Però diguem-ne que Casa Rius, jo diria que des del 1912, Casa Rius, aquest edifici concretament, aquest taller, des del 1912-13, que és quan es posa en funcionament, fins durant pràcticament 50 anys, fins als 60, doncs això hauria d'estar en funcionament. Després entenc que probablement els fills del Claudi Rius potser s'ho vendrien o deixarien. Aquí no només hi havia el taller, hi havia 4 pisos d'alçada que inicialment eren per acollir la família del meu besavi. Per bé que només van tenir 4 fills que van arribar a l'edat adulta, és a dir, de fet va tenir 15 fills. El que passa és que adults només van sobreviure 4, el Claudi Rius, el Josep Rius, que et comentava abans, que van ser una mica com els continuadors, i un parell més. Però jo diria que probablement els pisos se'ls van anar venent a poc i després el taller hauria quedar potser també, o se'l van vendre, o hauria quedar desallotjat, buit, però no tinc informació al respecte. Però en tot cas, com a taller, ja et dic, des de 1912-13 fins als 60 va estar operatiu.
I com rebeu la notícia que aquest espai s'ha recuperat i s'ha convertit també en un dels motors culturals de Barcelona? Jo ja et dic, t'ho he dit al principi, amb molta sorpresa i molta felicitat. És a dir, jo vaig descobrir de casualitat quan fa un temps vaig decidir posar-me a investigar una miqueta la història de la meva família perquè veia que hi havia una història potent darrere i que no estava prou ja reivindicada públicament, sinó fins i tot a nivell familiar, bueno, per les raons que sigui, tampoc ens hi havíem posat massa a esbrinar, ostres, tenim un besavi o tenim un avi que feia coses realment espectaculars en l'àmbit aquest de la imatgeria religiosa. Aleshores, quan em vaig posar a esbrinar una miqueta i vaig descobrir que hi havia el taller on ells treballaven aquí a Barcelona i que no només era l'edifici, sinó que a més aquest edifici mantenia el nom i reivindicava, en certa manera, el que et deia, els plafons de l'entrada, on hi ha la història molt resumida del meu besavi i de la feina que feia aquí, home, una alegria immensa. De fet, de les primeres coses que vaig fer va ser posar-me en contacte amb la gent que porta a Casa Rius per demanar de visitar-la, no? Perquè realment és molt emotiu veure que, bueno, que el teu besavi en aquest cas, doncs, bueno, d'allò que va fer, que va tenir el seu impacte, un cert impacte en aquell moment, doncs, d'alguna manera aquest llegat perviu d'una manera tan evident aquí, no? Creus que al teu besavi li hagués agradat que el seu taller s'hagués convertit en aquest nou espai de transformació creativa i cultural? Jo crec que sí. Jo crec que estaria molt content perquè també ho he comentat abans, no? És a dir, per bé que ja no es fan imatges religioses aquí, l'esperit una mica i la vocació artística, cultural, la sensibilitat històrica, el que et dic, vull dir, veus aquest espai, veus aquest cel obert que pràcticament no l'han tocat. M'imagino que la intervenció és mínima per assegurar que això no caigui, perquè evidentment estem parlant d'un edifici que té més de 100 anys, però veus que les parets, per exemple, estan en part despullades, no? Al cel obert veus que l'estructura aquesta, aquest finestral de fusta, està absolutament mantingut, no? Per tant, no és només que aquest espai Casa Rius mantingui aquesta vocació i aquesta sensibilitat artística i cultural, sinó que el respecte en la intervenció mínima de l'espai, jo crec que el meu besavi estaria contentíssim, vull dir, si veiés això, no? Perquè, a més, Barcelona en particular va molt plena d'exemples d'edificis històrics de gran valor patrimonial que han acabat destrossats. Han acabat destrossats, amb intervencions sense cap mena de sentit, desvirtuant el llegat d'aquell edifici i, evidentment, no és el cas de Casa Rius, no? Per tant, jo et diria que el meu besavi estaria molt a gust aquí. Si ara pogués entrar a fer alguna cosa, jo crec que ella estaria molt a gust, molt content i molt agraït de veure que s'ha respectat també el que ell va construir. I si poguessis enviar-li un missatge al teu besavi, quin seria i què li diries de Casa Rius? Home, doncs, és difícil, no? És difícil. Dir-li de Casa Rius li diria que a mi com a besnet m'enorgulleix profundament veure el llegat que ell ha pogut deixar, en aquest cas no només amb l'obra artística que et comentava abans, que hi ha escampada per moltes esglésies o confraries d'arreu de Catalunya, d'Espanya, sinó satisfet i content per veure que l'espai que ell va idear i que ell va imaginar com a un gran centre de producció artístico-religiosa, doncs 100 i pico anys després es manté, evidentment amb un altre tipus de producte, però conservant aquest esperit, no? Jo crec que es nota de manera molt evident. Per tant, molt d'orgull i aquest orgull que tinc jo, diguem-ne, com a besnet, crec que és
li diria a ell, no?, que té motius allà on sigui, diguem-ne, doncs d'estar orgullós de la feina que va fer i del llegat que ha deixat. Què consideres d'aquests espais que últimament se n'estan creant bastants, que són espais potser no legitimats culturalment, però que s'hi fa cultura i que cada cop són molts més? Creus que són importants per la ciutadania, aquesta nova manera de viure la cultura? Jo crec que sí, tot suma. És a dir, cultura d'entrada jo ja em posiciono netament a favor. És a dir, la cultura és la base de tot, de la convivència, de l'enriquiment personal, de les societats avançades. Sense cultura no hi ha res. Per tant, benvinguts tots els espais culturals amb ànim de dinamitzar, de difondre i d'explicar. I quantes més cases de cultura d'aquest tipus hi hagin, grandíssima notícia per a tothom, pels barcelonins, pels catalans i per la cultura. Agrair-vos la feina que feu, agrair-vos la possibilitat de parlar de la figura del meu besavi, del Josep Rius Mestres, amb aquesta difusió que em sembla molt necessària.